Hola nois, avui us porto la nova sèrie Super Picraft. Aquí farem cases amb molta supervivència i els vídeos seran curtets, de 4 minuts, 5. Perquè, bueno, està bé així. A mi m'agrada fer aquestes coses així que... Comencem! No sé, però m'he plantejat fer la meva casa sobre l'aigua. Quedarà bonic. Ja començarem traient una mica de fusta. Em faig un destrell, així ja podem fer les coses. D'acord. Què ha sigut això? Ui. Perfecte. Ja tinc una mica... He fet una mica més. Perfecte. La casa hauria de ser xula. La casa. I la faré aquí mateix. Passarà el lloc que com reviveixo aquí. Me l'he carregat. No em mola ni un pèl tindre una cova aquí. És que la vaig a tapar, No. No enjoio. No jo tingui nivell d'espasa de mà ni tot això. Bueno, espasa d'or, espasa de ferro, torxes, tot això. Ja començarem a fer bogeria. Us sembla bé, nois? Per mi que sí. Perfecte. Està volant. Agafo una mica més. Perfecte. Més. Perfecte. Començo a tapar. Ai, jolín. Suporto fer això. Suporto. Merda. Sento per la paraulota. Sobretot si em caic allà dins. Sobretot. Un, dos... Ja està. Uf. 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 I jo no vull monstres extra que m'entrin a la casa. Vaig aquí. Perfecte. Bueno, nois. Avui us portaré un altre mini... Com es deia? Super Picraft. I bueno, així que